de Barcelona. Després de mesos d'espera, la pel·lícula Pàtria, la llegenda d'Otger Cataló i els nou barons de la fama, arriba a les sales de tot Catalunya. El film va obrir amb molt bona acollida la desena edició del Festival Internacional de Cinema en Català aquest mateix dilluns, un dia abans de la presentació oficial que es va fer a Barcelona. La pel·lícula, llargament esperada, s'estrenarà a 40 sales de tot Catalunya aquest divendres. A Berga, el 9,5mm Grup Internacional Cinematogràfic, que gestiona la remodelada sala del Teatre Patronat, ha aconseguit l'estrena del film, que té l'interès de veure en pantalla la feina feta a la comarca, i és que bona part de la pel·lícula s'ha rodat en terres berguedanes. L'estrena del film comptarà amb la presència de diferents actors i membres de l'equip tècnic del rodatge, i està previst que al final de la projecció hi hagi un cinefòrum amb el públic sobre diferents aspectes de la pel·lícula i anècdotes de l'acollida internacional del treball. A més del dia 9, a Berga es podrà veure el diumenge 11 a 7:15 de la tarda i els dies 24 i 25 a 9:15 del vespre i a 7:15 de la tarda, respectivament. A més de la capital, Gironella també acollirà projeccions de la pel·lícula al Berguedà.